tant les mans, però no sé si aquesta aigua m'allibera o em condemna. Aquesta aigua la veig bruta, la veig bruta, aquesta aigua la veig bruta. Ai, ai, què he fet, Clàudia, no em parlarà en sa vida, no em parlarà en sa vida, aquesta dona no em parlarà en sa vida. Sí, Clàudia, l'he condemnat, però no tenia alternativa. Aquest poble no fa més que donar-me problemes. No és assumpte meu, els hi vaig dir. Aneu, jutgeu-lo vosaltres. No se'ns permet condemnar ningú a mort. Ah, aquells homes tenien les idees clares sobre el que havia de decidir jo mateix. Clàudia, Clàudia, la meva estimada Clàudia, totes les nits tens el mateix somni, però no cal que me l'expliquis cada dia, Clàudia. Clàudia, Clàudia, amiga meva, si us plau, no em miris d'aquesta manera. No sóc pas un criminal, ja sé que aquest home és just, que me l'han lliurat per enveja, però què vols que faci? Solta, Barrabàs! Oh, no m'ho podia creure, no m'ho podia creure. Vaig manar que el flagelessin. Ecce homo, els hi vaig dir. Estava destrossat, torturat, coronat d'espines. El seu aspecte era deplorable, però no es van apiadar d'ell. Crucifica'l, crucifica'l! Esposa meva, jo volia, volia, però no he trobat cap sortida. Si alliberes aquest home, ets enemic del César! Dona, que no ho veus? Es tracta de tu, de mi, de nosaltres, de la nostra possessió, és la nostra vida. No podem arriscar-nos. A més, això teu és un somni. És un somni. Ja se't passarà, Clàudia. Clàudia, els somnis canvien. I aviat oblidarem tot. Que caigui la seva sang sobre nosaltres! Ai, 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 aquesta sang ja ha caigut sobre mi. Clàudia, la culpa no és meva, no és meva, no és meva! Potser sí, o potser sí. Em sento culpable. Sí, m'he rentat les mans amb aquesta aigua. Però aquesta aigua no m'ha netejat. Traieu-ho fora, aquesta aigua! Traieu-la fora, aquesta aigua covarda! Traieu-la fora! És bruta! És bruta! Llenxeu-la! És bruta! Llenxeu-la ja! Llenxeu-la!